Soc el campanar d'Albaida, el campanar de la parròquia de la Mare de Déu Assumpta al Cel, el vostre campanar. Estic a punt de complir els meus 400 anys. Quatre segles vivint amb vosaltres. Perquè jo tinc vida, o millor, em doneu vida. Des de que em van fer allà per l'any 1615, les meues pedres han anat cobrant vida i ja puc dir que sóc un més entre vosaltres. Sóc albaidí des del dia que vaig néixer i amb vosaltres sóc testimoni de tot el que heu viscut en la meitat de la vostra història. He vist quasi néixer la ciutat moderna. Encara recorde allò que quasi tots heu oblidat, quan tots havíem d'anar a peu, en cavall o en burro. Jo vaig veure néixer el telèfon, la llum, la tele. He vist passar reis, papes, sants, governs. El meu cap està coronat per la creu del Senyor, a qui jo servisc humilment i pel qual existeix. Junt a la creu del Senyor està la imatge de la Mare de Déu Assumpta al Cel, que quasi amb els seus peus acarona el meu rostre quan dóna voltes moguda pels quatre vents i mira des de tan amunt totes les cases del poble conbeneint-les. El meu cap està molt proper del cel. Quan plou, sóc el primer que em banye. Quan ix el sol, sóc el primer que m'il·lumine. Quan trona, sóc el que més prop ho sent. Quan hi ha boira, el meu cap ix per dalt com protegint-vos. Quan cauen llamps i centelles, jo els arreplegue perquè no vos facin mal. Quan el sol s'amaga, sóc el darrer en despedir-lo. Jo estic ben proper del cel. El nostre Senyor em parla a l'orelleta i jo vos ho anuncio a viva veu. La Mare de Déu descansa els seus peus en el meu cap, quan té enyor de la terra i vol veure com viuen els seus fills. Jo també tinc ulls. Els meus ulls estan sempre oberts. No deixe passar un sol dia ni una sola nit sense que els meus ulls es guarden en el meu poble. I des d'ací dalt, mire els carrers per on camineu apressats, anant i venint de la fàbrica a casa o de casa al col·legi. Vos veig quan aneu de diumenge i quan feu festa. Vos mire a les vostres cases i en el mercat, quan passegeu a la glorieta o quan aneu a caminar. Des d'ací dalt, segueix de ben prop la vida de les famílies del poble, els seus treballs, les seues preocupacions, les seues festes. Veig els jovensols als banquets de l'avenida o per la font de la vila i pense al meu endins. Ai, si miràreu més amunt. Ai, si em miràreu més vegades. Això vos faria alçar el cap i el cor a les millors coses. Mire des d'ací dalt els xiquets quan venen al poble des de la clínica recent nascuts i com brolla un somriure plàcid de les meues pedres. És com si jo mateix, tan vell,
renaixerà cada vegada que neix un xiquet, i acompanya els xiquets mentre creixen i van a l'escola, i els observe quan comencen en l'institut, quan guanyen els primers diners i omplin de velocitat i soroll els carrers amb les seues motos. Contemplen els seus primers amors i plore també amb les seues llàgrimes. Soc testimoni de l'amor dels jovens i a la meua ombra s'uneixen molts matrimonis i neixen noves famílies. Tinc veu. La meua veu són les campanes. Les campanes són la veu del poble. Nosaltres cantem i plorem la vida d'un poble. El nostre so alegra els vostres cors en les festes. Nosaltres som part essencial d'elles, perquè les fem arribar. Vos avisem de que ja estan prop. Omplim de so i color els dies festius. Nosaltres acompanyem el vostre cant i la vostra música. Encisem els més menuts. Omplim de records els més majors. Som present joiós i som memòria. Sembrem de futur el cor dels joves i omplim d'història la ment dels més vells. Estem en el poble i l'advertim de perills. Dispersem els núvols i la tempesta. Fem fugir del foc perillós i cridem a apagar-lo. Estem sempre al vostre costat. Nosaltres som la veu del temps. El temps ens demana permís a cada quart i a cada hora per a passar. Nosaltres vos cridem quan ix el sol i anem marcant les hores mentre es fa gran a l'horitzó i ompli de llum i de colors el món. A ixes hores vos cridem a la pregària amb la primera salutació a la Mare de Déu. És l'alba. Al matí, quan naix el dia, les campanes van dient Ave Maria. Els nostres tocs vos fan passar les hores del treball fins que arriba la plenitud del dia i, com en la plenitud de la història, vos convoquem a cantar el misteri de l'encarnació. L'àngel del Senyor anuncià a Maria, i la paraula es va fer home. Déu vos salve, Maria. Quan és migdia, les campanes van dient Ave Maria. Al capvespre, quan la jornada acaba, torneu a casa mentre vos recordem que heu de donar gràcies pel dia viscut i que encara trobareu a casa la família per a la velaeta de la nit. És el toc de l'Ave Maria. I ja a la nit, quan és hora de retirar-se a casa, quan el dia ja mor i la foscor ompli de silenci els carrers i els cors, el toc d'ànimes ens fa recordar els nostres sers estimats i ens recorda que un dia tancarem els ulls a la llum d'aquest món per obrir-los a l'eternitat. Quan mor el dia, les campanes van dient Ave Maria. Nosaltres som la veu de Déu.
La seva paraula ressona també pel nostre bronze. De quantes maneres ens parla el bon Déu. Nosaltres vos convoquem amb crit de festa per a celebrar els grans dies de lloança al Senyor, les festes, que boniques. Com cantem alegres per aclamar al nostre Senyor, a la Mare de Déu, als sants. Quan és festa ja ho avisem la vespra, i de bon matí ens despertem amb el primer vol. Però cap missió nostra és tan alta i tan sublime com quan vos cridem per acostar-se a la taula de l'Eucaristia. I els tocs de l'elevació, quan el vertader Déu i Senyor i Creador de totes les coses, en un trosset de pa es fa present a la nostra taula. Quin misteri de senzillesa i d'amor! Caiem totes les campanes i deixem pas a la grossa, la més solemne, per anunciar el moment més sublime. Quina sort la remediet, de voltejar majestuosa en solitari, quan el totpoderós Senyor ve a fer-se xicotet en un trosset de pa a l'abast de tot el món. I nosaltres acompanyem el Santíssim quan ix en processó, i la Mare de Déu, i els sants. Però cada dia aquest gran misteri d'amor es repeteix a la nostra església i nosaltres som els sentinelles que avisem el poble perquè acudisca. Cada dia a l'altar es realitza aquest misteri d'amor i vos cridem per al rosari i a les vespres i als batejos i a les bodes. És la veu de Déu que vol fer-se sentir pel mig del nostre humil bronze. I quan algun germà mor, també l'acomiadem. El nostre so es torna suau i quasi silenciós, lent i apassible, esperançador i penitent, perquè a l'eternitat no hi ha pressa. Quan toquem en el dol de les nostres famílies, som la veu de Déu que vos acompanya en el dolor. Som la veu de Déu que vos convida a la pregària i a la confiança, a l'esperança, a deixar-vos en les seues mans, mansament, humilment, que són les mans del Pare. Quantes coses bones vos oferisc. Gràcies per haver-me restaurat. Estava malalt. Ara, gràcies a tot el que m'heu fet, estic sa i fort fins que Déu vulga. La meua missió és gran i bonica. Servisc a la veu del poble i servisc a la veu de Déu. Per això, la meua veu, les campanes, també han de ser boniques. Jo sóc la de missa. Virgen del Rosario em diuen. Estic a lo més alt del campanar perquè quidre cada dia a lo més alt, a l'Eucaristia. Soc xicoteta, però el meu so arriba a tot el poble. Cante dient, veniu, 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 veniu. Pese molt poquet, només 37 quilos. A mi em diuen Santi Àngel i Dei.
encara que tot el món em coneix per la de Salvadets, perquè jo sóc la que toque quan se'n va algun angelet al cel. Em van fundir l'any 1956 a Atzeneta. El meu fonedor és roses, per això porto una rosa al meu cos. Pese 102 quilos i faig un diàmetre de 57 centímetres. Sone per nota un re i participe en tots els repics. L'any 1940, Roses d'Atzeneta em va fundir. A mi em diuen la dels combregars, encara que estic dedicada a Sant Josep, patró de l'Església Universal. Amb els meus 294 quilos i els meus 80 centímetres de diàmetre, ocupa un lloc a l'interior del campanar junt a la dels àngels. D'ara endavant ja no em veureu des de fora, però ens sentireu perquè jo també participe en tots els repics i tots els vols amb el meu si bemol. Jo sóc la primera campana nova. Estic dedicada a Sant Vicent Ferrer i a Sant Lluís Beltran. Vaig néixer a Holanda aquest estiu. Eixbuig és el meu fonedor. Pese 401 quilograms i faig un diàmetre de 87 centímetres. La meva nota musical és la sostingut afinada. Porte gravades al meu cos les imatges de Sant Vicent, la del Santíssim Crist de la Fe i del Mont Calvari d'Atzeneta i Sant Lluís, amb la data del 8 d'octubre, dia de la seva festa litúrgica. El meu lloc és la finestra de llevant i la meva mirada es dirigeix cap a Atzeneta. Soc la primera de les grans campanes d'Albaida i soc la més antiga, per això em diuen la centenària, encara que el meu nom és Maria del Sagrado Corazón de Jesús. Jo tinc l'honor de ser l'única campana que queda de les que van revoltejar el 9 de maig de 1899, quan el papa Lleó XIII va proclamar a la Mare de Déu del Remei patrona d'Albaida. El meu pes és de 670 quilos. Estic orgullosa de que el 7 d'octubre de 1888 em van estrenar gràcies a la generositat d'aquest poble. Soc l'altra campana nascuda a Holanda de Mas de Eixbuig, el mes de juliol d'aquest any. Rep el nom de la franciscana per Sant Francesc d'Assís i Sant Antoni de Pàdua. Pese 685 quilos. El meu diàmetre és de quasi 104 centímetres i sone a un sol afinat. Guarde memòria de la presència de l'Orde dels Franciscans Caputxins d'Albaida. Les imatges de Sant Francesc i Sant Antoni i la creu de la Fundició de Roses d'Atzeneta adornen el meu cos. Porte la data del 4 d'octubre, festa litúrgica de Sant Francesc. Estic ornamentada amb el germà Llop i la germana Culla, signes de la fraternitat universal viscuda per Sant Francesc, i amb la Sutzena, signe de la puresa de Sant Antoni. Estic ubicada a la sala de campanes, en la finestra del nord. La parròquia està dedicada al misteri de l'Assumpció de la Mare de Déu des de l'any 1245. Jo estic ubicada en la finestra de ponent. Ocupe el lloc que mira a la façana principal de l'església per ser la campana que du el títol de la parròquia. He sigut refundida aquest any a Holanda. Pese 968 quilos i un diàmetre de vora a 112 centímetres. La nota que sona és el fa afinat. Duc una reproducció en relleu del llenç de l'Assumpció de José Segrelles que presideix el retaule major de l'església parroquial.
La meva ornamentació està feta reproduint els caps d'àngels i la mitja lluna que porta al llit de la Mare de Déu de la parròquia. Jo sóc la primera campana del nostre campanar i estic dedicada a la patrona d'Albaida, la Mare de Déu del Remei. El meu nom és Beatíssima Virgo Maria Remedio, encara que tots carinyosament em diuen la Remediet o la Grossa. Pese 1.375 quilos i el meu diàmetre és de 131 centímetres. Sone un re sostingut afinat. Soc la més rica en la meva epigrafia i ornamentació i la que més història porte. La meva llegenda, escrita en llatí, diu: L'any 1678, al ser alliberada d'una plaga de les oliveres, la ciutat d'Albaida va aclamar a viva veu: tu eres la nostra patrona. L'any 1899, el papa Lleó XIII va confirmar aquest patronatge i la ciutat d'Albaida va dedicar una campana en el teu honor. La comunitat cristiana d'Albaida va confirmar la veneració que et professa en la celebració del primer centenari del patronatge el dia 9 de maig de 1999. I en prova de filial devoció, novament dedica en el teu honor esta nova campana el 7 d'octubre de 2003. Porte una reproducció de la Vera Creu d'Albaida i la imatge de la Mare de Déu del Remei sobre el seu tron d'àngels protegint la ciutat d'Albaida que s'estén als seus peus. Una guirnalda de branquetes d'olivera adorna el meu cos i porta marcades les 4 creus de la consagració com les de l'església parroquial. Als meus peus duc la dita popular: Remediet em diuen, 115 arrobes pese, i qui no s'ho crega que vinga i em sospese. Als dos costats porta el segell de la parròquia i l'escut de la ciutat, amb la marca de la fundició. Em va fer Eixbuch d'Asten, l'any 2003. El meu lloc està a la sala de campanes, en la finestra que dona al sud. Em podreu veure i sentir des de la plaça Major mentre es toque en la volta de la processó del Corpus i de la Mare de Déu. Ja estem a punt. Les campanes i jo vos estem molt agraïts per tot el que heu fet per nosaltres. Gràcies a tots els campaners, els d'ahir i els d'avui, que ens han fet sonar i ens donen vida. Gràcies a totes les persones i institucions que han fet possible que jo ja estiga bo i que tinga campanes tan precioses. Ara beneiu-nos, consagreu-nos. Volem rebre l'aigua que ens purifica.
el crisma que ens consagra, l'incens que s'eleva al cel i perfuma, com el nostre so que puja al cel i ompli de belles melodies la terra. Cuideu-nos, alegreu-vos amb nosaltres. Volem complir molts anys entre vosaltres, perquè volem seguir sent en Albaida la veu de Déu i la veu del poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, ara i per tots els segles. Amén. Aleluia.